M'ho ha deixat molt malament. Molt bé, voldria dir-vos que estic una mica trastocat emocionalment, perquè jo soc testimoni que fa 52 anys que el Miquelet ja existia. Es veu que hi havia ser i afegir 50 dies escaig més. Aquí vaig fer el meu primer recital a la ciutat de València i no voldria això convertir en una nostàlgia de bleda, assolellada, però és un dia especial. Jo quan venia a cantar al País Valencià, quan era més jovenet, sempre deia que em considerava dels països valencians del nord. I és curiós perquè segueixo avui en dia considerant-me dels països valencians, perquè és una manera de dir el que significa per a mi que tinguem una mateixa llengua, però unes circumstàncies socials, polítiques, estructurals diferents. I que els països valencians serem si partim d'aquest respecte. Sense aquest respecte no hi ha res a fer. I dic això perquè a Catalunya ens hem d'autoinculpar molt sovint de no haver entès quin és el paper de Catalunya en aquest projecte de futur lluminós que són els països valencians. Dit això, els països valencians sabeu que no existeixen pràcticament, però com ja s'ha dit aquí fa poc, i m'heu fotut tots els arguments que jo m'havia preparat, Gus tampoc he preparat, però jo no ho faré tan bé com tu, perquè ho tens molt clar, jo encara dubto els meus anys, és quasi un problema personal, sexual, el dubte, però els països valencians no surten en els mapes, etc. Surten a vegades així mig amagat i amb un altre nom, però en canvi l'Estat ens dibuixa cada any precisament quan fa el mapa de les balances fiscals. Cada any sortim els països valencians, cada any. I això és evident que comporta un problema immens per nosaltres com comunitats, aquestes 3, jo diria que 4, perquè no em podria deixar Catalunya Nord sota l'estat francès perquè 2 reis imbècils van decidir que els eren més fàcils unes muntanyes sense considerar qüestions sociocíviques i culturals imprescindibles. Bé, però és igual. Nosaltres sortim dibuixats cada any. O sigui, existim. Colonialment existim. I per tant és molt bo que ho sapiguem. Que el fet de tenir una mateixa llengua i de tenir un mateix passat històric i de tenir una pretensió de futur col·lectiu, encara que siguin formulacions diferents de les que vàrem ser, això l'estat espanyol i la podridura que el domina des de fa segles ho té molt en compte. Sempre aquest estat ens té en compte, perquè tot i no ser negritos ni estar en el Caraïb, nosaltres som la seva colònia, la més poderosa que els hi queda. La més poderosa que els hi queda econòmicament. I això, governi qui governi, sigui un Primo de Rivera o sigui un Sánchez, està claríssim que ho tenen sempre present. Podria dir també que tota aquesta lluita, però això ho dic com president de l'ANC, però també com Lluïset Bum Bum, sobretot, no es pot separar de 2 fronts que jo diria transcendents per a la nostra lluita. Primer, una lluita social d'alta contundència. Estem vivint un sistema capitalista desbocat. El pitjor que podia deixar una famosa escola economista que es va carregar en els anys 70 la majoria de democràcies hispanoamericanes, per dir-ho d'alguna manera, entre altres coses, l'Allende. L'escola de Chicago no sols va crear tota una semàntica de com explotar el món,
sinó que s'ha millorat i s'ha perfeccionat amb altres teories i tècniques, mundialització, oligarquies, finançaments, etc. I per tant és molt difícil que nosaltres puguem fer lluita nacional separant-ho del que podria ser una millora de les estructures internacionals econòmiques i cadascú lluitant des on pugui. Per tant, jo això també em faria una lluita que s'ha d'integrar en el que són les nostres lluites. És una lluita interactiva amb el que és la lluita d'alliberament nacional. Se sigui de dretes o d'esquerres, perquè a mi em sembla que el capitalisme desbocat que avui, diguem, ens domina, hi ha molta gent de dretes que l'avergonyeix. Molta gent de dretes que l'avergonyeix. Tinguem-ho present, això, que tenim aliances a tots els cantons del que són ideologies i complicitats, malgrat que els enfrontaments ens agradin tant. I després hi ha una altra lluita que jo la considero importantíssima i que la deixem de banda, i és la lluita per el reciclatge i el perfeccionament democràtic. Els nostres com ho diria jo, els lideratges que dominen el món ens volen convèncer que quan arribes a la democràcia t'has d'aturar. Després de la Segona Guerra Mundial es va arribar a la conclusió que la democràcia s'havia de millorar i es va intentar millorar amb reformes socialdemòcrates, etc. Però després, quan els polítics arriben en el poder, se senten molt còmodes i deixen de millorar la democràcia. La democràcia no és un estadi fixe, sinó que és un estadi en perpetu moviment. La democràcia aturada, la democràcia conformista, és la perversió de la democràcia. I si alguna cosa hem de buscar quan mirem el panorama del món que tenim i que ens esclafa, i que ens esclafarà segurament si no hi posem remei, no sé massa bé com ja, és el resultat de la perversió de les democràcies. Les nostres democràcies d'avui en dia no són democràcies, diguem-ho clarament. És la perversió de la democràcia. El sistema electoral espanyol és la perversió de la democràcia. El sistema electoral espanyol que a Catalunya els mateixos polítics desgraciats d'ells no han volgut canviar perquè s'hi senten tan còmodes, és la perversió de la democràcia i converteix les eines democràtiques com els partits en eines de col·locació comercial. M'explico? Amb empreses de col·locació. I tot el que vivim avui en dia a Catalunya és l'evidència de tot això. O sigui que l'independentisme o el nacionalisme o l'alliberament nacional o col·lectiu, com li vulgueu dir, perquè cadascú hem de jugar amb les nostres possibilitats que tenim a cada país valencià, dels 3 o 4 que som. Diguem-ho com vulguem, però sense alliberament nacional no hi ha alliberament social possible. És un joc impossible. Sapiguem-ho d'una punyetera vegada. Proclamem-ho ben alt. No hi ha possibilitat de reforma social si les nacions no tenim el control dels recursos econòmics. Impossible. Impossible. Ens podem proclamar-nos inútilment de dretes o inútilment d'esquerres, tant li fot. Si els nostres països no tenen el control dels recursos, el que fem és demagògia a la gent
demagogia a les persones que formen les comunitats dels Països Valencians. Jo us animaria a això. I, Antoni, no sé on ets, aquí. Tot apuntat, Tot apuntat. I la col·laboració hi és, hi ha de ser, és la nostra obligació. Dintre del petit lideratge que exercim a cadascuna de les nostres comunitats, és la nostra obligació. Tampoc em demanis que als 76 anys, els presidents de l'ANC catalana, de l'Assemblea Catalana, tenim 2 anys, màxim 4. Jo en 2 anys, em sembla que en 76 ja no podré gaire més, però mirarem de fer-ho de manera que quedi conformat de la continuïtat d'aquesta col·laboració i és absolutament necessària. I els que sou lluitadors pels béns socials, tingueu sempre present, mentre la vostra comunitat no sigui capaç d'assumir el control de la vostra economia i dels vostres impostos i del que això representa, tot el que més és fer demagogia i fer volar coloms. Tingueu sempre present. No podem enganyar. A les alçades espantoses amb què estem, perquè l'espant és concèntric, L'espant és concèntric. És a cadascú de les nostres societats. Jo diria que inclús en confluències i convergències més petites que Catalunya o el País Valencià o les Illes, no, és més petit. Però és que quan el concèntric vas augmentant i passes dels Països Valencians, passes a l'estat espanyol, la podridura és immensa. És immensa. Jo crec que no té solució. O sigui, Espanya no sé qui la pot... Ells no en saben, no poden i crec que és impossible. O sigui que per mi la independència dels països, de cadascun dels països valencians, és un problema de supervivència col·lectiva. És un problema de supervivència col·lectiva. Ara ja no sé què estava dient perquè els vells, quan fem un parèntesi, ens hi quedem, sabeu? No sabem tornar enrere. I bé, no, però jo us animo sobretot a mentalitzar-se d'això. No podem fer hipocresia social, perquè això, les concèntriques, les concèntriques estàvem a Espanya i a Europa què? Europa què? Què s'ha fet d'aquell futur que a través de l'economia teníem d'arribar a la Unió Europea democràtica i el cel grisou de les llibertats democràtiques? On ha anat a passar això? No? La Meloni governant, la Le Pen amb un president que prové del socialisme que li està obrint les autopistes del poder, un tio que es diu Macron, tinc entès, ojalà fos maricón com jo, entendria més coses. I després, i a casa nostra, no? Amb el feixisme al carrer cada dia més empoderat. I si el concèntric el fem, l'expandim, on va el món? On va el món, no? I nosaltres aquí, petitets, i diguem, volem ser lliures. Doncs sí, és la nostra obligació. És l'única manera... És l'única manera de participar a la llibertat de l'univers. Perquè al final, resulta que els catalanets, els valencianets i els illencs, que suposo que us he de dir així, sabem que l'única solució que tenim per a la supervivència és ser ciutadans del món. Ciutadans del món. I la barreja de tot això, d'aquesta feinada polièdrica que tenim, lluita per la democràcia, lluita per la justícia social, l'econòmica i la nacional,
és el que ens fa com persones rics, complexes, no de complexes de tenir, sinó complexes. I jo crec que és possible que només gent que ha patit el que patim nosaltres som capaços d'imaginar un futur millor i possible. Com que aquí tothom ha citat el Martí Pol, però jo tinc molt poca memòria. Gràcies per cantar bonic, no tenies... suposo que tens ganes de viure d'una altra manera, que és pel que jo em vaig retirar també. O sigui, que no et diré pas que continuïs. Però podria llegir una cosa, perquè aquell home... Hòstia, és que ja he de portar 10 minuts i... Sí. No, però en Miquel, quan li preguntaven «I tu com et defineixes?» Eren molt amics, i com que ell estirava la pota i a mi em varen declarar que en un any i mig també estirava la pota per una cosa rara que tenia un melanoma maligna, doncs varen fer una amistat basada en adéu, o sigui que val més que no ens enganyem i cada vegada que li preguntaven «I tu com et consideres?» Ella deia «Jo soc poeta» i a mi em semblava d'una pedanteria. No, potser pel complex que no me n'he sentit mai, que el Miquel deia que no, jo em defineixo com poeta. I un dia li vaig dir, no entenc com tu, que ets una persona senzilla, progre, maca, et defineixes com poeta. I no va contestar. Molt bé, van passar els mesos i els anys i ell tenia el costum de que quan feia el llibre de poemes, l'ordre, com nosaltres en els discos, era importantíssim. Aleshores passava mesos mirant cada poeta, cada poema, per posar l'ordre. I aleshores els amics que anàvem a veure ens obligava a dir els poemes perquè com que ell no tenia veu, felicitats, sigui de passada, i gràcies per ser així, ens demanava de llegir. I nosaltres intentàvem llegir. I una vegada es veu que n'hi havia un que li provocava molt de dubtes i diu, llegeix, i dic, home, és la tercera vegada. I llegeixo. I quan acabo dic, hòstia, Miquel, la segona vegada vaig entendre coses que la primera no havia entès i dec ser molt burro, però aquesta vegada el teu poema m'ha descobert. I el cabronàs fa uns ulls així, riallers, i em mira així. Te'n recordes, el cabró? Com vas dir? Per què em considerava poeta? Per això. Perquè això que tu avui interpretes, jo no hi pensava dir-ho. I aquest miracle em permet dir-me que sóc poeta. I vaig dir, valga en Déu, el nostre senyor, quina lliçó t'acaba de fotre. Doncs jo vull llegir una cosa que va també de l'ara mateix, que jo crec que l'ara mateix és un poema que és d'allò que dius, fes un poema geogràfic que defineix... Bé, és això. En clau de temps i amb molt de patiment, vet aquí com podem guanyar el combat. Comencem bé, En clau de temps i amb molt de patiment, heus aquí com podem guanyar el combat, que de fa tant de temps lliurem intrèpids. A vegades intrèpids, a vegades covards. I ara ve per mi la frase que em diu la clau de l'ara mateix per mi, però això és molt personal de cadascú. En clau de temps i potser en solitud, acumulant en cadascú la força de tots plegats. Acumulant en cadascú la força de tots plegats. Aquest és el secret, família, aquest és el secret. Com que a mi m'agrada marxar així, visca els països valencians alliberats. Moltes gràcies.